Benvinguda al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. En aquest vídeo aclareixo dos aspectes sobre el que comparteixo en el canal. Parlo del procés de flames bessones des de la meva experiència, intuïció i percepció. I com que la meva experiència és probablement diferent de la teva, també ho són les nostres conclusions. Això no significa que una visió sigui vàlida i l'altra no. Al contrari, totes dues poden contribuir a la nostra evolució. Segon aclariment. El que explico reflecteix el que penso i sento en el moment de gravar i publicar cada vídeo. I com que les meves opinions van canviant a mesura que vaig aprenent, deixant enrere i transformant, també puc fer vídeos en què comparteixi idees diferents de les que havia exposat anteriorment. Moltes gràcies per la teva comprensió i respecte.